Vivim en un context mundial fragmentat, polaritzat i ple de reptes socials i mediambientals, en el qual la geografia ofereix una visió integradora de tots aquests reptes. Per a nosaltres, és important que conegues i entengues el paper que té la geografia i tot el que pot aportar-te, i tu a ella. El medi ambient i les persones tenen una relació més estreta que mai i l'equilibri entre el desenvolupament, la protecció del territori i les conseqüències mediambientals i socials és cada vegada més fràgil. En aquest escenari, la geografia té molt a dir. Tu mateix pots contribuir a aconseguir un món millor. Vine a estudiar el grau en Geografia i Medi Ambient de la Universitat de València. La geografia t'espera.